avui ens trobem aquí per entregar la primera carta al Mas Colell demanant als diputats i a les diputades del Parlament que desobeeixin aquests pressupostos que ha presentat el Govern de la Generalitat pel 2014. Llavors, avui és el primer dia i l'iniciem amb un escarni, però el punt central de la campanya seria el dia 4 de desembre, en què fem una crida a la participació a la jornada de lluita del 4 de desembre pel matí i per la tarda, a les 6 de la tarda, a Foment del Treball, fem una concentració per anar en manifestació cap al Parlament. El 4 de desembre hem d'aturar aquests pressupostos al Parlament. Hem quedat... No us creieu que no hi ha retallades. Ens diuen que no hi ha retallades, però hi haurà privatitzacions. No són retallades. Són espolis de béns comuns, com l'aigua, com la venda del patrimoni, com la venda de l'habitatge social. L'extensió, la sanitat, l'escola. Venen tot. Polítics i banquers ens roben els diners! Polítics i banquers ens roben els diners! Tenim un model que està centrat en l'espoli dels béns comuns, com l'aigua, els aparcaments, les autopistes, el transport públic. Tenim tot d'exemples que ja s'han portat a terme d'espoli. Privatitzen i li donen la gestió que és rendible a les seves empreses privades i amb això el que estem fent és promoure un model de portes giratòries, de pèrdua de control sobre fons públics, de corrupció tal com estem veient a la sanitat, i volem fer palès que encara que ens pretenguin presentar uns pressupostos sense retallades, continuen les polítiques d'austeritat que ja porten acumulat un 20% en retallades en sanitat, un 10% en educació i un 14% en protecció social. Juntes podem! Fem-nos fora! Bueno, us convidem a consultar el material i les xerrades i totes les propostes per a aquesta campanya, aquest calendari contra els pressupostos de la misèria i les polítiques neoliberals, a l'espai web que es diu desobeïmelspressupostos.wordpress.com i al Twitter de Subaim.